Bon dia a tots i a totes i a tot el poble de Castalla. Avui la roda de premsa d'ací de l'Ajuntament de Castalla que anem a donar tant l'alcalde com jo, la regidora de Sanitat, és per posar-vos i per donar a entendre la situació del Covid que tenim en Castalla. Segons les últimes dades que hem rebut tant de Conselleria com de Salut Pública, el poble de Castalla estem en augment en el que són les positius, anem augmentant cada dia a més, no anem disminuint. Per això hem pres una decisió i la decisió que hem pres ha sigut de tancar durant 10 dies les instal·lacions municipals que tenim en el poble de Castalla. Es tancaran a partir des d'avui, dia 23, fins al dia 1 de gener. Les instal·lacions que van a tancar-se són tots els jocs infantils i zones de recreo de tots les parcs municipals del poble de Castalla. Les instal·lacions municipals del poliesportiu siguen pavellons, siguen les pistes exteriors de les instal·lacions, com per exemple pistes de tennis, pistes de pàdel, d'atletisme, camp de futbol i la piscina municipal. En la Casa de Cultura també va tancar-se les sales d'estudi, les sales d'informàtica, excepte la biblioteca, que sols estarà oberta per a llibres i per a tornar llibres i canvis de llibres i endur-se algun llibre, per res més. Totes les activitats culturals que estaven programades en l'auditori i la Casa de Cultura. En la part turística, les visites guiades i visites al castell també queden tancades. Qualsevol associació veïnal, cultural, deportiva que en espais públics tinguera un permís existent per a poder fer qualsevol event queda revocat i sobretot en el que són les festes, com tots sabem, el dia 27 d'este mes, que era diumenge, estava la recollida de les pajes, de les cartes de les Reis Mags que es vendrien les pajes. I hi haurà un busó que en breu l'associació de les Reis Mags donaran a conèixer com va ser la recollida d'aquestes cartes i la recollida de les pajes que donaran un missatge al poble de Castalla. Dit tot això, sí que m'agradaria comentar que, per favor, necessitem molta cautela de la gent i de tots els adults, xiquets i sobretot les adolescents. Se m'ha desbordat un poc el poble de Castalla, necessitem fer aquestes medides urgentment. No estem ací per alarmar, però sí que tenim que dir que tenim que tindre molta cautela si volem, per lo menos, estos dies de Nadal, podem ajuntar per lo menos 6 persones en l'àmbit social. Les positius no estan eixint de ningú àmbit deportiu, ni cultural, ni educatiu. Estan eixint en l'àmbit social. Demanem, per favor, que no hi hagi encontres en el que és el camp, en les casetes, que no s'ajunten més de 6 persones i que no s'ajunten més de 2 grups de convivència diferents. Està eixint tot en l'àmbit social. Castalla la tenim desbordada i, per favor, vos demanem molta cautela, moltíssima cautela, segons Sanitat Pública. Segons Sanitat Pública, anem a tancar estos 10 dies conforme ho ha dit jo, però no per res, per veure si podem salvar el que és la cabalgata de Reis, perquè les Nadals pràcticament no. Demanem les mascarilles, perquè molta gent està ja tranquil·litzant-se de que no porten mascarilles posades perquè veia la vacuna. Perquè vinga la vacuna no vol dir que s'hagi acabat tot. Necessitem que la gent seguisca duent mascarilles, que seguisca tenint les distàncies de seguretat i, sobretot, que tinguem la seguretat de les hidrogels a menut tindrem que desinfectar. Són mesures que des de primera hora estem dient i, per favor, no volem que baixeu la guàrdia. Com tots sabeu, el toque de queda és fins a les 11 de la nit, a part sols el dia 24, 25, 31 i l'1 serà fins a les 12 de la nit, però, per favor, mesura, mesura i mesura.
Vos ho demanem perquè si no se mos pot complicar i tenim que mirar molt per les persones majors. Sabem que també afecta a la gent jove, però sobretot els que més en perill estan són les nostres persones majors. I la veritat que entre tots devem de fer un gran esforç. També vull comentar una cosa perquè està dient-se ja per ahir, antes de la roda de premsa, que Castalla anem a tancar-la perimetralment. Castalla no va tancar-se perimetralment. Castalla va tancar-se soles les instal·lacions municipals, que és competència nostra. Perimetralment sols mos pot tancar conselleria, però segons el centre de salut i segons Sanitat Pública, la mesura que tenim de positius en el poble de Castalla està desborda. Li passe la paraula a l'alcalde. Buenos días. Jamás pensaba que iba a comparecer ante ustedes para darles esta noticia, porque pensábamos que teníamos la pandemia controlada, pero no es así. Según informaciones que hemos recogido de Salud Pública, igual que del Centro de Salud de Castalla, nos encontramos en una situación muy delicada, muy preocupante. Las palabras de mi compañera Maite pretenden aleccionar de que tenemos que tomar medidas, tenemos que ser muy prudentes. Corroboro lo que ella ha dicho, pero yo sí que me gusta alarmar. Me gusta alarmar porque en esta ocasión no va de broma. Hay gente hospitalizada en el hospital de Alcoy con peligro de su salud y de su vida por culpa del coronavirus. Por lo tanto, no estamos hablando de broma, estamos hablando de algo muy en serio. Y que muchas veces, a pesar de que la gente mayor somos los que estamos en peligro de contraer esta enfermedad, también afecta a otras personas que no tienen edad. O es una edad más joven. Por lo tanto, tienen ustedes que saber que estamos manejando un número de contagios muy elevado, como jamás se ha manejado. Y por lo tanto estamos superando los ratios que el Ministerio de Sanidad siempre está manejando y estamos como 2-3 veces por encima del ratio normal. Por lo tanto, les pido por favor que extremen las precauciones porque esta vez va muy en serio. Nos hemos entrevistado con las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, Policía Local y Guardia Civil. Están informados de lo que tienen que hacer. Igual, insisto, no van a ir con bromas. Los grupos sociales en plena vía pública o grupos sociales dentro de establecimientos de hostelería o en domicilios particulares, restaurantes, serán perseguidos. Y si encuentran alguna infracción sanitaria, como exceso de aforo de gente, sin mascarilla de protección o contacto directo, serán sancionados como corresponde. No es nuestro deseo perjudicar a nadie, pero pensamos que en esta ocasión estamos jugándonos la vida de las personas. Nosotros, como responsables municipales y siempre informados por los servicios de salud pública, pensamos que debemos de hacer un sobreesfuerzo y decirles las cosas como son. Estamos muy preocupados. El día 1 o el día 2 de enero volveremos a sentarnos para ver cómo ha evolucionado estos 10 días de cierre de instalaciones y dependencias municipales. En función de cómo resulte, las medidas se extremarán a más si la cuestión no ha ido a mejor o se relajarán las medidas. Todo depende de todos nosotros, de ustedes y de nosotros. Tenemos que cumplir todos. Y a pesar de que son unas fechas muy entrañables, muy para pasar en familia, por desgracia, las medidas de salud aconsejan que no sean así. Por favor, sean prudentes y sepan que la Guardia Civil y la Policía no tendrán ningún miramiento en sancionar aquellos comportamientos o aquellas actitudes que sean constitutivas de violar las normas de seguridad para paliar la pandemia que estamos sufriendo. Castalla hasta ahora, hasta hace 3 semanas, aparecía en las estadísticas como pueblo que menos contagios tenía. Ahora se han invertido los papeles al revés. Aparecemos junto a otras poblaciones de mayor envergadura de población y nosotros, Castalla, aparece como pueblo donde más número de contagios hay. Por lo tanto, vuelvo a insistir, seamos conscientes, seamos prudentes y tomemos las medidas oportunas porque
Si hacemos lo que las autoridades sanitarias nos han pedido, lograremos vencer a la pandemia. Por favor, seamos prudentes. Muchísimas gracias.